L'estenosi valvular aòrtica és una malaltia degenerativa en la major part dels casos de la vàlvula aòrtica, on es deposita calç i fa que la vàlvula impedeixi adequadament la seva obertura. Com que a la sang li costa sortir a través de la vàlvula aòrtica, es produeixen una sèrie de símptomes que finalment es resumeixen en símptomes de fallida del cor que posen en perill la vida del pacient. A dia d'avui tenim diferents tractaments per actuar sobre la vàlvula aòrtica quan és estenòtica. Per decidir exactament quin és el millor tractament per cada pacient, estem proposant un nou projecte que canvia la manera que tractem aquests pacients, que els enfoca d'una manera integral, tenint en compte l'avaluació per diferents professionals, i intentem donar al pacient el millor tractament per a cada cas personalitzat. Amb aquest projecte el que volem és recollir dades de característiques dels pacients, de com es prenen les decisions i de com resulten aquestes decisions en el seguiment d'aquests pacients. I amb això intentar aprendre per proporcionar algoritmes de decisió, per proporcionar al pacient sempre la seva millor opció, tenint en compte que aquestes són intervencions de risc i sobretot d'alt cost econòmic per a la societat. El que volem és que la societat inverteixi el millor per a cada pacient amb el millor resultat i amb la forma més eficient. MITMEDA serà un dels projectes principals en innovació en l'Hospital Clínic, sobretot en innovació en processos. Per nosaltres la innovació no és un exercici, sinó és un mandat. MITMEDA serà un exemple d'una innovació a l'hospital que millorarà resultats clínics i tot conservant la sostenibilitat del sistema sanitari.